Bé, bona tarda. Avui és l'últim ple ordinari de la legislatura. Sí que n'hi haurà d'altres, que sean extraordinaris, però ordinari, ordinari, l'últim és este. Per tant, bé, què hi ha entrat avui al plenari ordinari del mes d'abril? A destacar, en este cas, el conveni de col·laboració entre el Consell Comarcal i l'Ajuntament pel tema de serveis socials. Això és un conveni que es va fent any rere any pel tema del suport econòmic i de personal que fem entre les dues administracions i que, per tant, doncs, bueno, avui hem portat, en este cas, a aprovar-ho per al que és l'exercici 2023. Per tant, és un tràmit que fem tots els anys i que avui hem fet i hem tirat endavant. També, pel que fa al segon punt, educació, cultura i festes, en aquest cas hem parlat sobre el punt de declarar com a bé de cultural d'interès local el mercat municipal de Roquetes. Clar, Roquetes d'edificis antics no en té molts, però moltes de les vegades quan has d'arreglar, recuperar o arranjar un equipament antic, has d'anar a recórrer a ajuts i subvencions, perquè en diners propis només pots fer, com aquell que diu, pedaços. Per tant, per fer una reforma integral necessites ajuts. I molts d'aquests ajuts et arriben, evidentment, d'administracions que no són el mateix ajuntament, com pugui ser Generalitat, Diputació, l'Estat o a nivell europeu. Per tant, un dels requisits que en aquest cas és convenient per a acollir-se en aquests ajuts o subvencions és declarar aquests edificis antics, entre els quals avui parlem del mercat, com a bé cultural d'interès local. Tant de bo poguéssim o es pugui, de cara a la propera legislatura, tirar endavant aquest programa del BECIL, que se l'anomena, que és, fa referència a les inicials d'aquest programa de qualificació patrimonial, de fer-ho a altres edificis. Ara bé, ja tenim edificis restaurats, com és l'antic Ajuntament, que el tenim ja restaurat de dalt a baix, però aquí va ser per mig d'ajuts europeus, en el qual vam tindre el 90% de subvenció. Però clar, en aquest cas has de buscar, quan, a nivell del mercat, que és el cas que ens afecta, quan no tens un projecte molt clar, però saps que l'edifici sí o sí s'ha de rehabilitar, el millor és començar pel que hem fet avui, que és l'aprovació d'aquest punt. Per tant, bé, de cara a la propera legislatura, qui governe, en aquest cas, ja decidirà en el mercat què hi vol fer. Sí que des del grup d'Esquerra Republicana la intenció és que davant de tots aquests anys tot el que hem vingut fent per intentar d'una manera o altra que els paradistes continuessin, no hi ha hagut manera possible i fins i tot de buscar-ne de nous. Hem parlat amb molta gent, s'han ficat parades, però pràcticament han durat poc. Per què? Pues perquè la gent del poble pues no hi ha anat o és igual. La gent acaba, és més factible anar a la botiga que no pas al mercat. És la realitat que tenim. I a part de que els paradistes de tota la vida, evidentment, els anys passen, s'han fet grans, han jubilat i no han trobat relleu per fer el traspàs. Per tant, davant d'això, la nostra proposta del grup d'Esquerra Republicana és que davant de tots els intents infructuosos durant més de 8 anys de buscar una alternativa possible al mercat i no ha sigut possible d'incentivar-ho des del punt de vista comercial, és donar-li un ús turístico-cultural. Això seria una altra cosa a tindre en compte de cara a aquells que governen de cara a la propera legislatura. I ja per últim, en aquest cas, dins del que és l'apartat d'Hisenda i Dinamització Econòmica, el que es fa també són modificacions pressupostàries i reconeixements d'estats judicials de crèdit perquè d'una manera o altra poguéssim pues, bueno, continuar el dia a dia a nivell municipal, fet que també a nivell de l'àrea d'economia i hisenda se ve fent periòdicament cada any durant 2, 3 o 4 vegades quan se considera pertinent i oportú que si alguna partida del pressupost que per A, per B o per C sigui exhaurit pugues d'una manera o altra continuar en dotació d'altres partides. Per tant, res més. Moltes gràcies.